Smile and Learn. Hola, hola! Avui he vingut a parlar-vos d'un dels animals més divertits. El pingüí. Voleu saber algunes coses increïbles sobre els pingüins? Som-hi! El pingüí és un animal vertebrat, és a dir, té esquelet intern. Pertany al grup dels ocells no voladors i s'alimenta de petits peixos, crustacis o plàncton. Normalment els pingüins viuen a prop del mar, sobre gruixudes capes de gel. Depenent de la seva espècie, poden pesar des d'1,5 kg fins a 25 i poden mesurar des de 30 centímetres fins a més d'1 metre. Encara que sembli que no, el cos dels pingüins està cobert de plomes, com el de qualsevol altre ocell. Durant el seu primer any de vida, les cries tenen un plomatge suau i càlid, que els protegeix del fred. Sabies que els pingüins no viuen al Pol Nord? La majoria habiten a l'hemisferi sud, excepte el pingüí de les Galàpagos, que viu en unes illes que pertanyen a l'Equador. Els pingüins van perdre la capacitat de volar fa milions d'anys, però les seves aletes els permet moure's amb molta agilitat dins de l'aigua. També salten i llisquen pel gel. Que divertit! Els pingüins són uns nedadors fantàstics. Poden aconseguir els 35 km/h. Nedar tan ràpid els permet fugir dels seus depredadors. Els més comuns són els taurons i les orques. Però n'hi ha molts més. Sembla que la carn de pingüí és bastant gustosa. Sabies que viuen millor sota l'aigua que fora, o fins i tot quan l'aigua és fosca o bruta? Aquesta habilitat els ajuda a trobar millor l'aliment. I com diferencien les femelles dels mascles? És complicat, són molt semblants. El mascle sol ser lleugerament més gran que la femella, però és un dels animals que pel que fa al gènere és més difícil d'identificar. Qui ha dit que l'amor no dura fins al món animal? Els pingüins són monògams, és a dir, tenen la mateixa parella tota la vida i només es reprodueixen amb ella. A més, els pingüins mascles incuben els ous al costat de les seves parelles. Una vegada neixen les cries, el mascle i la femella s'alternen per alimentar-los. A més de bons pares, els pingüins també són uns amics genials. Solen nedar i alimentar-se en grup. Algunes colònies de pingüins tenen fins a 20 milions de membres. Desgraciadament, alguns pingüins estan en perill d'extinció per la deterioració del seu hàbitat, la caça furtiva i el canvi climàtic. Per ajudar que aquesta situació no empitjori, hem de cuidar el nostre entorn el millor possible. Bé, ja heu après algunes coses sobre aquests animals tan divertits. Fins ara! Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega't l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.